Avui diumenge, de 10 a 2 i mitja, tercer mercat alliberat. El mercat per a fomentar la reutilització. Trobaràs artesania local, creativitat amb materials, alimentació saludable i de proximitat, antiguetats, cerveses artesanes, articles de segona mà, joguines, etc, etc. A les 11 i mitja, conte teatralitzat, la verdadera història de l'orxata. I a la una, música en directe, No som de Seattle, vine a disfrutar amb la família. Activitats i jocs infantils de 10 a 14 hores. Tercer mercat alliberat, al Parc Tirant i Carmesina. Avui diumenge, de 10 a 2 i mitja, tercer mercat alliberat, el mercat per a fomentar la reutilització. Trobaràs artesania local, creativitat amb materials, alimentació saludable i de proximitat, antiguetats, cerveses artesanes, articles de segona mà, joguines, etc, etc. A les 11 i mitja, conte teatralitzat, la verdadera història de l'orxata. I a la una, música en directe, No som de Seattle, vine a disfrutar amb la família. Activitats i jocs infantils de 10 a 14 hores. Tercer mercat alliberat, al Parc Tirant i Carmesina.